especial. Hola, benvinguts al nou Documistan, el territori documental on hi trobem documentals que amb un esperit crític intenten reflexar-nos de com va la societat i una denúncia i crítica social tan necessària per aquests temps que corren. Bé, estem canviant el format d'aquest programa que ja va per la 19a edició, perquè hem considerat que potser seria més interessant fer càpsules temàtiques dedicades a un sol documental dels que s'estan presentant últimament. Bé, avui tenim doncs un documental que es va presentar a l'abril i que està codirigit per 5 estupendes realitzadores del panorama local, i la pel·lícula en qüestió es diu Viure la mort. Veiem doncs alguns retalls del que va ser l'esdeveniment de la preestrena al cinema Girona. Yo nunca había pensado que era la muerte. Para uno que se muere es el final de todo. Pero para las personas que se quedan aquí es como algo muy doloroso. Es que yo creo que la muerte es vulnerabilidad. Y lo que no estamos acostumbrados en esta sociedad es a hablar de lo vulnerable, ¿no? De cuando estén mal. Y hablar de que tenemos un amigo que está muerto. Sí, sí, está muerto. ¿Parlem de eso? A una funerària ningú ve per gustos, no és una comunió, no és una boda. És un moment en què les persones arriben trencades, en una pèrdua molt grossa. Aleshores és molt més fàcil que a tu et passin una factura, tu ni preguntes, que et passin una factura i que ni et planteges per què. Tuvo que pagar en Santa Lucía, que mira cómo la trataron, 50 euros cada mes, que la mujer cobraba 400 y pico y se sacaba sus 50 euros, como eso era sagrado. Eso antes que comer. Per què ens costa tant? Perquè ens han robat. Ens han robat poder imaginar, poder viure, poder fer d'aquest moment de la vida algo nostre i algo de connexió amb nosaltres, amb la natura, amb la comunitat. Si volem viure de determinades maneres és perquè també volem acomiadar i viure la mort de determinades maneres. Cinema Girona, un diria que 16 d'abril de 2024, certa expectació en aquesta estrena de la pel·lícula. Moltíssimes gràcies per estar aquí, estem molt il·lusionades i molt nervioses, tot a part igual. Com som la Txerri Gol, la Berta Camplomí, la Núria Gemellí, l'Estela Marcos i l'Anna Selma. Fa 3 anys que vam engegar el camí fins a fer realitat Viure la mort, i en aquest temps tenim a molta gent a la que li hem de donar les gràcies. En primer lloc a la directa. Que... Només volia agrair ràpidament, no, aquest equipàs, que en primer lloc per haver triat aquest tema, i també per haver-ho fet amb una sensibilitat impecable des del meu punt de vista, i d'alguna manera haver narrat la mort i haver contribuït a fer-la més vivible també,
i també la generositat de totes les persones que avui ens acompanyen i totes les persones que surten en el documental. Un tema que toca a totes les persones, sí o sí, vull dir, és com un dels temes més inevitables que tenim i que estigui tan invisibilitzat, i que el fet de que hi hagi aquesta tendència, no?, de viure-ho en l'àmbit privat i que hi s'hi atreveixin, doncs, com diu la Júlia, tantes desigualtats, tantes injustícies, i que a sobre estigui privatitzat, com pot ser que no sigui un tema d'interès públic, no? No es pot deslligar, no?, aquest tabú, aquesta distància, aquest no poder mirar de front a la mort, és no poder mirar de front a res, realment, perquè la mort és la vida, no? O sigui, és com, pues, és una manera de control social, no?, una manera de alienar-nos, de no estar en contacte amb nosaltres mateixes. És que si jo visc com si no hagués de morir, com estic visquent? És absurd, no? No creo, mucha gente mayor no se merecía irse como se fueron. Por lo menos dignidad. Y luego la comunidad, pues sí que es muy importante. Y la comunidad la tenía mi madre a 20 metros, porque nosotros estamos al lado del Hospital del Mar, donde murió mi madre. Y por los protocolos y todas esas historias, que muchas cosas eran inventadas, porque el mismo médico a mí me dijo: mira, si fuera por nosotros, os dejaríamos entrar a verla. Mi madre murió solo en una habitación. No sé si murió de COVID. No. Es que fue una muerte como que no sabías. Se fue. Todavía muchas interrogantes, y una de esas es: ¿por qué le dieron el alta médica? Brian le suministraron sedantes en el CAP y después lo enviaron a Comisaría de Mossos de Escuadra de Rubí. Seguimos buscando respuestas, seguimos en la lucha, como siempre lo digo, hasta que el cuerpo aguante, porque Brian era una persona muy amada. Y este 24 de abril vamos a hacer una manifestación en Rubí, para los que nos quieran acompañar, frente al Ayuntamiento de Rubí, a las 7 de la tarde, preguntando por qué le dieron el alta médica a Brian. Y vamos a seguir buscando justicia, aunque sabemos que es un camino largo, pero aquí estamos. 5 continentes en el mismo corazón multiracial. S'acaba de realitzar la preestrena al cinema Girona de Viure la mort, i tenim aquí dues directores, i bueno, la meva primera pregunta és: com va sortir la idea de tocar un tema que és una mica, diguem, no és un tema comú i segurament és un tema una mica incòmode? D'on va sortir, diguem, la llavor de la inspiració per agafar aquest tema? Tot comença una mica, nosaltres ja hem fet un documental prèviament, juntament amb una companya, la Montse Giral, i aleshores, a través d'un encàrrec que ens van fer una ONG, vam haver de fer una entrevista a la Júlia, que és una de les protagonistes del documental, que parlava sobre aquest tema, i llavors, escoltant-la amb ella, vam començar a interessar-nos sobre el tema, perquè també com té aquesta mirada. I aleshores vam començar a veure que aquest tema tenia moltes capes i totes elles molt invisibilitzades, i aleshores vam dir, bueno, comencem a investigar, a veure què ens anem trobant, i a veure com a poc es va articulant i com podem, d'alguna manera, el nostre objectiu inicial era com destabuïtzar aquest tema amb una mirada, doncs, dèiem abans, feminista i crítica també, amb una mica amb el sistema amb el que estem, no?, que una cosa i l'altra són el mateix, però no sé si... Sí, o sigui, al final el que ens trobàvem és que realment és un tema que té moltes capes i que se'ns han quedat moltes coses fora, o sigui que realment segur que en els passis, en els col·loquis que es facin, hi haurà gent que dirà: ostres, com és que no heu parlat de... I en el fons, en aquests 3 anys, són temes que han estat allà com damunt la taula, i ens adonàvem que nosaltres el que reivindiquem és que realment és un tema que ens aborda totes, i que ens aborda totes de manera molt diferent. Aleshores, per nosaltres també era com important, d'una banda, agafar una petita mostra que ens servís d'excusa per fer aquesta reflexió comuna que va més enllà del cas individual, no? O sigui, també una cosa que per nosaltres era important era com treure de la vivència en solitari o treure de la vivència en privat, i aleshores convertir-ho o reconvertir-ho en una cosa comunitària, comuna, que pugui servir per dir: ostres, és que jo he passat una vivència semblant, o quan vaig tenir aquesta pèrdua no tenia aquestes eines i necessitava que algú em digués aquestes paraules, no? O sigui, part del procés també era això, com adonar-nos que era un tema moltes capes, molt complex, que podríem quedar-nos... voldríem anar a l'arrel de les coses, tot i que ens quedaríem una mica a la superfície,
i que això servís d'excusa perquè després cadascuna a casa o en col·lectiu reflexionés i digués, vale, i en la meva mort o en les morts que jo visc, què em falta, què necessito, què puc fer, no? Com també apoderar. Molt bé, molt, molt ben contestat. Sí, bueno, Documistan és un programa que aborda els documentals també des de la perspectiva del realitzador com a realitzadores. Com es fragua un documental amb 5 directores? Expliqueu-me alguna cosa de funcionament, com ho fèieu, us posàveu sempre d'acord o com anava la cosa? Bueno, nosaltres som prou assembleàries i això a vegades és bo i a vegades és poc eficient. I en sí que tenim alguns rols establerts, dintre de gravació i muntatge som dues i ho tenim molt clar, després més de període, o sigui, més de guió i investigació doncs són les altres tres companyes, però ja després hi ha una sèrie de tasques que són molt compartides, com totes les que són de producció o de so, per exemple, no? Que no tenim algú com molt especialitzat. Llavors això, doncs a cada rodatge una mica i en cada moment ens ho anem fent. I també una cosa que ens caracteritza és que no rebrem cap remuneració d'aquest documental, per tant ha sigut tot des d'una certa militància periodística i això també doncs és positiu perquè ho fas des d'un lloc com que t'ho creus molt, però per altra banda doncs també fa que sigui com tots els processos una mica doncs més lents del que potser ens hagués agradat i igual una mica, sí, això, més lents. Digues. No, que part d'aquesta idea, o sigui, que tenim molt garantida la nostra independència a l'hora d'abordar, no? O sigui, tant en les decisions de realització com en el guió, a qui entrevistem, amb qui volem parlar, això és una cosa que per nosaltres és important. La mirada feminista que deies tu abans, no? També és com transversal tota l'estona, com el fet de ser 5 realitzadores que estem en aquesta posició assembleària també permet que tinguem com la riquesa d'anar discutint. Sí que és veritat que els tempos són molt lents en moltes ocasions i alhora també és positiu perquè, per exemple, seguint la història de la Thais i de la Júlia, són les dues persones que hem seguit durant 3 anys, o sigui, realment són entrevistes que comencen el 2021 i que algunes les hem perseguit amb molt de carinyo fins a 2023 o fins i tot fins a gener en alguns casos de 2024. Per tant, també ens deixa com tenir aquesta capacitat de reposar els temes que potser si tinguéssim una estructura més gran ens permetria tenir una celeritat molt bé i pagar-nos el lloguer amb això, però potser també ens impediria tenir com aquesta capacitat de deixar que les coses vagin vivint-se també, o sigui, nosaltres hem viscut una mica el procés de dol de les persones amb qui hem compartit aquests anys i això per mi també és una riquesa, però clar, ser 5 realitzadores té algun ret al final, no? de posar-nos en comú, però és una manera com també de trencar amb la idea aquesta, no? D'una persona que és directora, una persona que aporta com la seva visió, la seva marca, el seu segell, no? Aquí és barrejat. Doncs molt bé, ho heu contestat tot. Us volia preguntar sobre quant de temps, però més o menys ho heu explicat. Quant de temps ens ha portat? Sí. Sí, més o menys jo crec que tu ho has dit ja, no? Sí. Mm. Doncs us preguntaré quines sortides espereu d'aquest documental, quin circuit tindrà de difusió, distribució, etc. Pues Marc, això la veritat és que no, encara no ho sabem. O sigui, intentarem que tingui un circuit de festivals, intentarem també provar a veure si trobem algun escletx a la televisió pública, tot això ho intentarem perquè el nostre objectiu és que arribi el màxim de gent possible, no? Com ja que ens ha costat temps i perquè també creiem que és un tema que la idea és com que arribi al màxim de públic i llavors això ja és una mica incògnita com funcionarà aquest procés, no? Sí que és veritat que, o sigui, una vegada aconseguim veure què passa, no? Això que deies tu, la ruta de festivals o intentar teles públiques, sí que nosaltres treballem amb llicència Creative Commons, o sigui, la nostra idea, ja ho vam fer amb Collir Entre Terres, és que aquest material després està penjat on sigui, es pot utilitzar i que tingui vida pròpia, no? Que no depengui de nosaltres i que hagi d'estar tota l'estona amb el segell d'aprovació de ara el pots projectar, ara pots fer un passi. No sabem quan serà, però en alguna ocasió ens agradaria que aquest documental sigui de domini públic. Ho serà. Exacte, o sigui que en algun moment sigui lliure, que es pugui consultar en subtítols i totes aquestes coses ben fetes i que pugui generar converses lliurement. Això per nosaltres també és important i crec que està vinculat també amb la manera que tenim de treballar al final.
És l'estrena? Hi ha data? O... Encara no, encara. Jo o sigui, no tenim no, idea. No sabem com va. D'acord, doncs moltes gràcies a gràcies les dues. Gràcies a tu. Bueno. Cinco continentes en el mismo corazón multiracial. I fins aquí aquest Documistant, Territori Documental. Ja sabeu que si voleu fer alguna suggerència o, per exemple, proposar-nos algun documental, o potser vosaltres sou realitzadores si n'esteu realitzant un i volguéssiu que des de la Mosca de Veus donem una mica de difusió, doncs ens escriviu en aquest correu i ens veiem a Documistant, Territori Documental.